Hola, Toni. Doncs som a la biblioteca Martí Magrinyà d'Altafulla, que pròximament obrirà una nova sala infantil plena de sorpreses. Però, per parlar d'això i de, bueno, per què la biblioteca està de cap per avall, tenim a la Sònia i a la Sílvia, tècniques d'aquí de la biblioteca. La primera pregunta, què podem trobar en aquesta, què podrem trobar en un futur en aquesta sala infantil? La veritat és que en trobarem un espai molt bonic, gran, espaiós, on per fi els infants d'Altafulla tindran un espai només per ells, en el que no hauran de, no, d'anar tan en compte els pobres quan entraven aquí en silenci tota l'estona perquè se sentia tot. Aleshores és un espai només per ells on podran gaudir, podran llegir, tindran, no sé si dir-ho o no, vinga, va, uns petits sofàs, tenim sala d'estudi, tindran un munt d'espais que fins ara els pobres no podien per falta d'espai, i a partir d'ara, doncs, serà un 5 estrelles aquí a la biblioteca. Molt bé. I ara la biblioteca veiem que aquí darrere nostra, ara a la ràdio no es veurà, però en vídeo sí, està que no hi ha llibres, una biblioteca sense llibres. Com és que està de cap per avall, Sílvia o Sònia? Doncs aquí teníem el que era l'espai de color verd dels infants, és l'edat a partir dels 7 anys en amunt, i evidentment ja no estan aquí perquè ja els hem col·locat a la nova sala infantil. Encara ens queda molta feina, però per com podeu veure que els d'aquí ja no hi són, i donar, doncs, una mica de pena al veure-la així, però quan la gent vagi a la nova sala infantil veuran, no, el per què. Ara ho tenim tot així i estem tancats. O sigui, hi ha una reestructuració a tota la biblioteca, no? I és una feinada de por, oi que sí? Canviem tota la biblioteca, menys el que és la novel·la, és tot, tots els És una llibres. reestructuració general, és una reestructuració de tot, de tots els temes, excepte el que diu la Sònia de la novel·la, tota la resta, tota canvia. Aquí teníem aquest espai, era la sala infantil. A partir d'ara serà la part de lectura informal, on la gent podrà vindre, seure en sofàs, llegir la premsa diària, revistes, i hi haurà una part de coneixements. Això vol dir que on estarà la part de coneixements es buidarà i vindrà cap aquí. I la part de joves, que ho teníem aquí a l'entrada i estaven molt accessibles i als joves no els hi agrada tant, doncs els hi buscarem un espai a la sala de coneixements al final perquè estiguin més íntims, i també demora tot l'espai de jove. Per tant, o sigui, movem tota la biblioteca, menys els prestatges del mig de la biblioteca, que ja es va moure potser fa mig any. I ara heu tancat, ha estat la biblioteca tancada, i després suposo que oferireu altres activitats. Però abans, quines activitats fèieu? Perquè ens podem fer una idea sobre què feu aquí a la biblioteca, a part de venir a llegir, perquè la biblioteca no només és això, no? Exacte, a la biblioteca tenim molts serveis, des del préstec diari, el préstec interbibliotecari, que ens porta moltíssima feina. Com pots veure, aquí tenim moltes caixes que cada setmana viatgen d'una biblioteca a l'altra. Tenim clubs de lectura, que se'ns han anat i n'hem fet 7 aquí a la Biblioteca Altafulla, des de anglès, italià, relat curt, literatures del món, eròtica, novel·la negra, feminista. O sigui, la veritat, hem fet uns clubs on, no, que hi cap tothom, al gust de tothom, i tenen molt bona acollida. Tenim activitats pels nens, contacontes, presentacions de llibres. Ara estem fent uns tallers de sexualitat que amb una sexòloga especialista de Cuentropia, que estan anant superbé. O sigui, la veritat que no parem, o sigui, és una biblioteca amb molta, molta, molta activitat. Que guai, que guai. I també m'he assabentat, m'ho ha dit un ocellet, perquè jo no sóc d'aquí, no que va, que a l'estiu feu la Bibliomar. Per qui no ho sàpiga, què és la Bibliomar, Sílvia? Què és la Bibliomar? La Bibliomar és la biblioteca a la platja, la lectura apropada a la gent que està al mar, prenent el sol, els nouvinguts, els de tota la vida. És una icona, realment. És un projecte ja consolidat, va començar fa molts anys i sorprèn, però és així. És una biblioteca a la platja. I quines activitats feu allà a la Bibliomar? O només és llegir? No, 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 no. Vale. Com diguem, la biblioteca mama, que és aquesta, doncs la sucursal, la Peque, la Bibliomar, és molt viva. Fem contacontes, manualitats, presentació de llibres, tallers de màgia. Aquest any farem presentació de diversos llibres, manualitats cada setmana, tardes de jocs, lectures a vora el mar, no sé, un munt de coses.
I a l'estar a la platja en època d'estiu, quan ja venen molts turismes, turismes plens de turistes, no? Al final. també s'apunten a la Bibliomar? Doncs et sorprendria. L'any passat vaig fer una estadística i jo diria que el 70% dels usuaris de la Bibliomar, evidentment a part dels altafullencs que ja saben que Vora Mar és el centre de reunió de l'estiu, eren estrangers. Estrangers que començaven per parar-se a fer una fotografia perquè flipaven, perquè en els seus països d'origen això no existeix, em començaven a fer preguntes, es feien socis i s'emportaven llibres. O sigui, aquest és el procés. Que fort, que fort. I ja l'última pregunta per acabar. Com a tècniques de la biblioteca, què és el que més us agrada aquesta biblioteca? Doncs crec que és la proximitat que oferim al servei. És una biblioteca en què coneixem usuari per usuari, o sigui, quasi bé tothom ja quan entra ja sap si ha demanat un llibre, ja t'aixeques, ja li dones. És la proximitat que oferim, no? Altres biblioteques que són grans aquesta part no la poden, no? I crec que els nostres usuaris també valoren molt aquesta proximitat. Ei, Helena, ei, Sílvia, ei, Sònia, no preocupis que nosaltres ho arreglem. Bueno, sempre estem disposades a donar un cop de mà i a donar una solució i la veritat crec que és un dels nostres punts, no? Que... Perdona, tenim una relació interpersonal tan especial que moltíssimes altres biblioteques no tenen. O sigui, això és el que crec que ens distingeix, no, Sònia? Vull dir... I la relació que tenim amb els usuaris, evidentment. Molt bé. Doncs, Sònia, Sílvia, moltíssimes gràcies per acollir-nos a nosaltres aquí a la Furgo de Carrer Major. I, Toni, et torno la connexió. Fins ara!